Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo d'aquest event. En portem milers, ja. En portem molts, eh? This memory looks to be unstable. Disrupted as little as possible, Black. Don't go in all guns blazing. Faré el que podré, no prometo res, però... Sabeu tan bé com jo que serà un desastre, eh, però... Perquè hi ha moltes coses que no sé cap on és l'objectiu. He d'anar la volta per aquí i d'entrar dins d'aquesta... d'aquest mur. No tinc ni fava. Que s'acaba de tornar amb un món obert, això. Hi ha un altre tio. És que és impossible que no em vegin aquí, és tot obert. Una línia blava. No sé, el mur invisible. Sí, és el mur invisible. Ah, no, no és el mur invisible. Ui, quasi em veu. D'acord, i què se suposa que he de fer aquí? És un dels problemes que trobo al joc. No sé l'objectiu. Quan em tiren aquí al mig... no ho posa enlloc, no? Per això... Estaré fent el nerdo ara. Objectiu... He trobat Roger Howard. I on està? No ho sé. No sé si està en un búnquer o està... no sé. Ah, mira, que em veu, eh? No, ha vist? Perquè és un pèl tontet. Mira, mira, que he de passar per aquí darrere. Va. El tio aquest està darrere del mur, sembla. You're hiding something from me, Black. And I will find out what. I'm not hiding anything. You still take me for a fool. Look how many mercenaries there are, Black. A memory will only seek to protect itself in this manner if its owner doesn't want it to be examined. Val, aquí tinc això. No sé si tinc més... Entrarem, eh? Entrarem. Farem una pausa d'aquesta... Ah, no, no entrarem. Si us hi fixeu a l'esquerra del mòbil es veuen dues barretes. Que és el... dos puntets. És allà on està l'objectiu. Val. Substance recognized. Polytetrafluoroethylene sniper rifle cleaner. So tired of this shit. Me too, mate. 2 months since we last got paid. This is bollocks. Why? Nice info. Veia que ara que no puc anar... pel caminet. Bé, un altre tio. Joder, que em veu. Hòstia santa, tio. Que no m'ho facin, això, eh? Vaya tela.
un rifle, es un francotirador, es que... Joder, hola. Va, paso a Yark. Bueno, y es que allá ya hay un atractivo. Y aquí vais una otra. Es muy difícil, no pasa por aquí una mica. Me apropa més encara per... Joder. Va, que me'n vaig a la quinta forca. No està, és que no el veig. Ja, ja hi ha un altre. És que si en veu un, em veu l'altre. Si no en veu un, serà l'altre que em veurà. Ja, he vist que sempre abans de fer un joc miro walkthroughs, però miro el temps, no miro el gameplay. Almenys per saber més o menys quan trigaria a passar-me'l, o si... Mira, m'està detectant una mica. O si trigaria molt en passar-me'l, més que res per no fer una sèrie eterna. Que en aquests casos, la gent es passa el joc matant a tothom. I al final és igual. Jo no vull matar a tothom. Però crec que primer sí que m'empataré, eh? És que res, si no s'ha d'etern, tio. I aquest mira cap aquí, el cabron. Més mur. Vale, ara estic més protegit. El tio em sonava ara aquell. Suposo que el camí al final era el mateix. Tio, de les voltes. Quasi em pillen, tio, un altre cop. Vale. No sé encara entrar aquí dins, saps? Ara va.
Merda, tío. Corra. No tinc cap altra més opció de corra. Typical Black. I should have learned by now you're incapable of using subtlety. Oh, tío. En serio? Ah, doncs era per aquí, no era pas per la porta. Oh, collons, fantàstic. Ens he parat el tio de la cueta que no calia, al final. Oh, és meravellós. Només perquè l'hem parat perquè tenia cueta, si no... Quines coses em diuen més boniques. D'acord, no hi ha res aquí. Durant la volta o algo així, no sé, eh? És que no n'ha estat cap bala, em sembla. He parat dos tios... Va, aquí hi ha una altra. Hi ha dos a l'esquerra. Va, ara no el troba el mapa. Tot i que hauríem d'anar deixant el vídeo, però... Ja hi soc. És cap allà, em sembla, cap a la dreta. Està a la dreta, espera't, eh. Em podria haver pillat per fer el monger. On em puc amagar, tio? Que el tio que ve em vindrà a veure. Aquí. Aquí, després quan pugui, doncs tiraré cap allà. Aquí hi ha una barrera per veure. Podria anar ja, de fet. Mentre no em vegi. En sèrio? Typical Black. I should have learned by now you're incapable of using subtlety. Has dut la cueta? Hauríem de palmar tots, eh? El proper que giri... Passo a llarg. Al revés, xato.
S'ha fet això per allà on estava jo. Bueno, pues... És igual. Ben mort que està. És on hi havia el tio assegut. Cap aquí, va, aviam què hi trobo. Una construcció. Té pinta que és això, eh? Tio amb coeta. Què hem dit els tios amb coeta? Per tant... potser podria anar cap aquí. Estic mirant el mapa, eh? A la part dreta on tinc el dit, el polze, perquè no em vegis, perquè no em vegi el tio aquest. Bé, no m'ha vist. Aquí hi ha dos tios. Aquí darrere no hi ha ningú que em pugui fer nosa, per tant... aquests dos segur que inicien algun tipus de marxa o alguna cosa. Tot i que és cap aquí dalt. Per tant, de moment... prova superada, sembla, eh? Almenys aquesta zona de merda. You surprise me, Black. Maybe you can be subtle when it suits you. Sí, bueno, ha canviat tot una mica. Collons. Hola. Fuck. I'll never get used to how all this works. Ah, adéu. Però deixarem aquí l'episodi, eh? Per això, és que res, s'ha fet molt llarg, l'hauré de retallar molt, he palmat diverses vegades, he fet el mateix recorregut moltíssimes vegades, perquè ja sé que això d'ocultar-me em surt molt malament sempre. Per tant, deixarem aquí amb aquesta imatge que ens inspira a preguntes i a respostes. Ja sabeu, si us ha agradat l'episodi, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada, deixeu comentaris i fins una altra. Adeu.